Bé, bona tarda. Seguim amb les ponències de la tarda. A continuació donem pas al Xavier de Blas, que és doctor per la Universitat Ramon Llull, és membre de recerca en salut, activitat física i esport i actualment també és president i membre fundador de l'associació ChronoJump. La seva ponència explicarà la valoració de la força amb els dispositius ChronoJump, repeticions, explosivitat, estabilitat de la força, millor segons l'algòmetre i dinàmica en elements elàstics. Quan vulguis. Bé, bona tarda. Sent? Sí? Anem a començar. Us vaig a parlar de ChronoJump i coses que podem fer amb la galga de força. Intentaré fer una presentació una mica desorganitzada, una mica com els meus pentinats. I per això no he preparat una presentació, però no sé si coneixeu el programa ChronoJump. És aquest d'aquí i abans he fet un menú, vull dir, he ficat la presentació dintre del propi programa. És com que el programa es presenta a si mateix, és dintre una mica in time. Bé, una estupidesa. Bé, llavors primer explicaré una mica de ChronoJump, molt breument. Som un equip ja interdisciplinar, perquè jo vaig fer esport i informàtica, i hi ha altres persones que són del món de l'esport i l'enginyeria també, i hi ha gent de diferents àmbits que es va trobant. Però sobretot, com han sortit en conferències d'aquí, hi ha moltes persones que venen del món de la medicina, la fisioteràpia, etc., que te demanen coses, que t'aporten nous textos, que t'aporten validacions fetes per articles, ho integres en el programari, en el software, i allò s'acaba utilitzant i ho està provant més gent. Llavors intentaré que veieu aquest esperit. Clar, òbviament, el que treballa amb aquesta manera de treballar sempre té un cert descontrol, perquè en qualsevol moment pot passar alguna cosa nova. Nosaltres som una organització sense ànim de lucre, sí que tenim sense ànim de lucre, no vol dir que no cobrem, però vol dir que són uns sous ajustats i que no ens podem repartir els dividendos, crec que ja sabeu el que va. De què va? La web és chronojump.org i és un projecte de software lliure. Això ho vaig començar fa 19 anys, porto 19 anys programant aquesta eina i tot està penjat a la xarxa per qualsevol que ho pugui consultar, veure com és una fórmula, validar-ho, comprovar si en una versió nova el càlcul és diferent, coses que no podem fer amb un simple SPSS, per exemple, que no podem veure si la versió 17 o la versió 19 va fer un càlcul amb una cosa que és crítica per vosaltres. Nosaltres pensem que per la universitat tot el software hauria de ser lliure. Jo he fet moltes conferències a la meva vida sobre software lliure. Un dia em vaig cansar una mica i vaig dir que acabaré fent un programa que l'utilitzarà tothom. Aquesta era la idea i això és l'objectiu. El programa es desenvolupa amb el que s'anomena la programació extrema. I extrema és una mica com la xerrada d'avui, extrema, que a última hora fas alguna cosa en base a lo que vol la gent. Per tant, tu no tens uns objectius mercantils a llarg plaç, sinó que algú t'ha vingut amb una idea molt bona i la intentes implementar i passar-li una versió, i això fa que sempre estigui al dia, però per altra banda fa que algunes coses potser de vegades no van prou bé i has de demanar una versió nova. És una característica que té totes les programacions àgils per si hi ha algun programador a la sala. Bé, ja hem fet el primer punt. He ficat uns botons també per passar a diapositiva, però no he tingut temps de connectar-los, per tant no fan res. Sí? M'ha faltat un quart d'hora. Atenció perquè porto el mòbil a la butxaca, cosa que normalment no s'ha de fer conferències amb el mòbil, però serveis de superfície per ratolí. Sí? És molta qualitat. Jo els clico, no fa res, però perquè ha faltat un quart d'hora del fucking botó aquest que faci alguna cosa, però segon punt. De fet, m'han demanat que la presentació sigui amb el PowerPoint sigui el de la jornada, però no tinc PowerPoint, però he vist que la jornada tenia uns colors més o menys així. Llavors, més o menys, ara sí, veus? Ara ja tenim la presentació amb els colors de la jornada. Visca el friquisme. Bé, llavors, en quant a productes, nosaltres anem desenvolupant diferents coses. La web és aquesta, chronojump.org, i el sensor de força, com veieu, és una cosa molt barata, no és inalàmbric ara mateix perquè ho encareix molt, i el cable té les seves avantatges. I això és el que nosaltres distribuïm, expliquem i ho intentem mostrar com funciona, com se calcula, i importa més un producte que a mi m'agradi per utilitzar-lo que no que es pugui vendre molt bé. Per aquest motiu no tenim versió de mòbil i altres coses que la gent està demanant. Llavors ja vindrà, però anem a poc a poc. Bé, això en quant a productes va, i com veieu, bastant de pressa. Anem al següent punt, no puc clicar. Bé, anem a parlar de força. I per força és una cosa que costa de valorar com se mesura la força.
Ara vindrà una mica la part més tècnica, i si hi ha gent aquí que té una base matemàtica important o enginyeril, doncs segurament sabrà més que jo. Que guai, fer la presentació així. Bé, carrego aquesta sessió. Aquests són uns pilots, són els que fem valoracions reals, són pilots d'automobilisme, d'aquests que tenen bastanta pasta i tal, i els hi fem proves, he ocultat els noms, no m'ocult, veieu? Que bé, sí? Atenció a aquest tipus d'estupideses. Quina força fa aquesta persona? Com ho valorem? Molta gent el que agafa és la màxima és aquesta d'aquí, però és una mica ridícul perquè aquí hi ha hagut com un pic en un moment determinat que ha pujat i ha baixat. I això pot haver sigut fortuït, pot haver sigut un desplaçament, pot haver passat qualsevol cosa. I llavors, clar, valorar el màxim no sembla una representació de la força que ha fet realment. Llavors diu, bueno, valorem el màxim d'això, però bueno, acabes aquí, comences aquí, o en quin moment ho valores i com ho valores. Té bastanta cosa, i passaré com un 20% de la presentació parlant d'això, si us sembla bé. Si no us sembla bé també, perquè les preguntes són al final, llavors ja ho hauré dit. De fet, m'anticiparé i intentaré fer jo les preguntes a mi mateix per guanyar 10 minuts. Com els jugadors de futbol que fan el canvi en aquell moment, jo intentaré preguntar-m'ho. Llavors, primera pregunta, quina seria la millor manera de valorar la força màxima si el pic no és bo? M'agrada que em faci aquesta pregunta. Bé, llavors, a aquesta pregunta en qüestió, tenim aquest pic en aquest moment i clar, aquest pic us he dit que pot tenir alguna problemàtica i hem de trobar alguna manera. Hi ha persones que valoren coses d'explosivitat, que ara veurem, que és quant temps ha trigat en arribar al pic. Però aquesta mesura és patètica, perquè des d'aquí o des d'aquí, i si podem trobar aquest punt, és que el pic ha sigut aquí com podia haver sigut aquí. I llavors podia haver sigut el doble de temps. Llavors és una cosa fortuïta, és una cosa no fiable. Sabeu que la fiabilitat és quan fas 2 vegades la mateixa cosa i t'has de donar uns resultats similars? Doncs aquesta prova la podia fer 2 vegades i una vegada tenir el pic aquí, l'altra tenir-lo aquí i semblaria que he perdut molt. Per tant, no és una bona mesura. O sigui, us estic dient que veure quan trigues en fer el màxim no és molt bona cosa i fer el màxim tampoc és molt bona cosa. Us sembla, quan mires els llibres, que veus una gràfica molt ben feta, però quan estàs mesurant gent contínuament passen coses. Coses per culpa teva de que no l'has lligat bé, col·locat bé o no està acostumat a l'exercici i coses naturals, que la veritat és que quan executes passa el que passa. Bé, per tant, aquí anem a veure una mica què podem analitzar. Nosaltres al software tenim captura i anàlisis i sempre segueix així, quins colors més macos. Li està costant molt canviar anàlisis? No, ja ha canviat, no ho veia. Llavors aquí podem agafar un tros i estem veient una línia. Atenció a aquesta línia negra, podríem fer aquí, mira, així, pum, i moure-ho, i això anem a posar-li un nom, veieu, la línia es queda aquí. Per molt que jo agafo el rang que estic analitzant, anem a posar-li un nom, fucking line. Bueno, podria ser un nom. M'agrada molt insultar en anglès, perquè els catalans tenim un problema, això per la gent que vingui de Navarra, els catalans la nostra llengua no permet insultar, perquè, clar, vols dir-li una cosa lleig a algú i li dius crisàlida. Clar, no queda tan bé com capullo, no? Llavors, els catalans acostumem a utilitzar molt el castellà per dir coses dolentes. Llavors, jo estic promocionant molt, de fet vaig fer una web que es digui insultimanglès.cat, que era per utilitzar més el fucking i paraules així, tampoc és just utilitzar el castellà només per faltar. Llavors, aquesta que podríem dir la fucking line, què li passa a aquesta línia? Aquesta línia, en realitat se diu, millor que fucking line, se diu la millor mitjana en un segon. Si jo miro la mitjana de la força en un cert temps, en aquest cas en un segon, aquesta és la mitjana possible millor. Si jo agafo tot el rato, en aquest tros, veus, és aquest tros d'aquí. I si ara agafo i extenc, per exemple, tot el meu espai, perdó, que tinc aquí lligat, trec aquest d'aquí. I agafo tot, podria fer així, per exemple, agafo tot i me queda aquest tros. Què és aquest tros? És el tros en què de totes les mitjanes possibles d'un segon de força era el millor. I podria fer-la d'un segon, o de 2 o 3, o els que volgués. Llavors, clar, el fucking line és un mal nom, mitjana màxima mitjana en un segon, és un nom que costa molt d'entendre, màxima mitjana, i últimament l'estic anomenant el millor segon. Crec que és millor nom que els altres dos, però un ha de provar. Això seria el nostre millor segon que ha passat en un moment i que ha tingut una quantitat de força. Llavors, aquesta mesura de la força és molt bona i l'estem imposant molt i la gent li està agradant. Ens agafa el tros on hi ha més força, ens neteja una mica el pic perquè al final és una mitjana. Llavors això ho estem utilitzant molt. En jugadors de futbol, així està bé, perquè tampoc donen per gaire. Però un d'handbol, un de bàsquet, li pots posar 3, 4, 5, 6 segons perfectament. Un de waterpolo li pots posar més.
¿Vale? Fútbol yo entreno si puedo. Es que yo no entrenava, vino Koeman i me puse a entrenar, si no me lesionava. Bé, coses d'aquestes declaracions que surten per la televisió. Bé, dit això, aquesta és una manera de veure una mitjana alta, perquè algú podria dir, mira Xavi, no m'agrada gens el que dius, jo agafaria des d'aquí fins a aquí. I algú dirà, bueno, però i si... No ho veig bé, I si ha anat pujant molt a poc la força, veus, ha baixat de cop, però ha pujat així a poc, perquè li hem demanat o el que sigui, doncs bueno, l'agafaré des d'aquí, i per què no des d'aquí, i per què no des d'aquí. Llavors és molt complicat el criteri de triar quina mitjana de la força i quan comença l'exercici. O hi ha un estímul visual o auditiu i és en aquell moment, o no sabem on marcar-ho, per això promociono molt aquesta mesura. Si exporteu dades o utilitzeu altres programes o el que sigui, té la seva complexitat, perquè amb el full de càlcul tampoc pots dir-li que calculi totes les mitjanes, has de fer un Python o un R o alguna cosa així, perquè sigui fàcil de processar. Tots els càlculs de Cronojam, com són lliures, se poden consultar. De fet, càlculs com aquest no és d'R, però el següent sí que ho serà, i normalment posem les fórmules perquè la cosa és que no ens importa que ens copiïn, al contrari, sinó el que volem és que es vegi d'on surt la informació. Per tant, amb això, a força, ja he fet el punt màxima, mitjana i mitjana màxima amb les dades del primer pilot. Veieu? Sí? Això, aquest PowerPoint fantàstic. Anem a altres coses. Punt següent, a l'RFD. A l'RFD és el Ratio Force Development. En castellà els agrada molt dir-li RDF, de Ritmo de Desarrollo de la Fuerza. Perdoneu, però la R la dic malament, però s'ha de dir ritmo. Bé, doncs el Ritmo de Desarrollo de la Fuerza. Què és això? És en quina velocitat o quina quantitat de força guanyes tu per segon. Què està passant aquí? Que aquesta persona aquí està incrementant la força. Aquesta persona és de l'àmbit esportiu i està sana. És una persona que està competint i se li ha demanat una explosivitat amb l'execució, que potser és el cas que molts de vosaltres no esteu utilitzant. Però si a vosaltres us preocupa la explosivitat amb l'execució, li demanes que faci la força el més ràpid possible. I llavors això no sé si recordeu una mica com va, el de la pont d'actina, miocina, els ponts creuats, el de la doble hèlice de l'actina, els centres actius, els ponts creuats són molt ineficients. I des de que vols fer la màxima força fins que l'aconsegueixes fer, passa un temps. Mireu aquí, en aquest moment ha intentat fer la màxima força i ha trigat bastant. Jo crec que aquí anava més lent, no anava amb molta explosivitat. Però la idea és que volem mesurar aquesta pendent d'aquí. I mesurar pendents és complicat perquè és per matemàtica. Si hem estat aguantant totes les famoses curves del Covid, que cadascú la interpretava com volia i les aplanàvem, cada dia que aplanàvem la curva, nosaltres pensàvem en coses així també per als nostres models de la nostra història. Bé, dit això, vaig a seleccionar tot i vaig a fer un gràfic. I aquest gràfic, que sí que ve del programa R per la gent que hi ha gent que és fanàtica d'aquí, això sí que està modelitzat. Llavors, aquí trobem 3 RFDs. Per què n'hi ha 3? Perquè a les opcions he marcat 3 RFDs possibles. No sé si veu molt bé, però de dades ajustades crues, amb un tant per cent de la màxima, als 150 i als 250 mil·lisegons. Bàsicament, el que més s'utilitza per l'explosivitat, que és el Ratio Force Development, cadascú el mesura com li sembla. I llavors amb el software hem intentat posar totes les opcions possibles que se'ns acudeixen. Llavors, què succeeix? Que, per exemple, no sé si ho veureu bé des de les vostres localitats, però aquí tenim una línia negra. Aquesta línia negra són les dades del sensor de força, que de seguida ho farem viu. I en aquestes dades la força va pujant, té uns aplanaments, i va baixant i va seguint, i aquest ja el pic que havíem vist abans, fantàstic. A més, tenim una línia blava. Què és la línia blava? És la modelització, és un model. I algú dirà, cap aquí? Perdó. I algú dirà, què és millor? Unes dades crues, reals d'un sensor o una modelització? Doncs depèn. És una cosa una mica complicada. Les dades crues és el que ha passat realment, però pot haver-hi artefactes i casos estranys que ens faci que els resultats s'interpretin malament. I amb el model no passa tant. Aquestes llums són de LEDs, però si fossin de fluorescents, aquestes llums diríem que estan enceses o apagades, perquè un fluorescent el veiem encès o apagat. Però això no ha passat en la vida, perquè un fluorescent s'encén i s'apaga 50 o 60 vegades per segon. Nosaltres modelitzem i diem està encès, però no està encès. Si el filmes, veuràs que s'està encenent i apagant.
Per tant, el nostre cervell moltes vegades modelitza o aproxima les informacions a una cosa determinada amb un suposat error i aquest error l'accepta. En aquest cas, nosaltres agafem la línia blava, és una monoexponencial inversa, que és el que se suposa que hauria de passar. I en aquesta monoexponencial tens un comportament molt net i intenta seguir la curva i hi ha un error que també l'expliquem, perquè també sempre que fas una predicció, òbviament sempre apareixen errors. Quin avantatge té la modelització? Que si jo vull analitzar el principi de la curva, és molt vertical i va sent més horitzontal, tal com va passant el temps. Per tant, té un comportament esperat. I llavors, si faig una altra execució, el comportament serà similar. Quin problema té les dades crues per qui no s'hagi plantejat mai? El problema que tenen les dades crues és que això són dades reals i com veieu aquí la persona puja i aquí té un aplanament i puja i té unes certes curves petites, cosa que la línia blava no les té. Si jo vull saber el guany de força en un instant concret, és la pendent de la curva. I la pendent de la curva d'aquí és molt diferent de la d'aquí, de la d'aquí i la d'aquí. I la mala sort de que hi hagi aquell petit accident en aquell moment te farà que el teu RFD sigui molt dolent. O molt diferent d'un altre cas. Per tant, aquí, per exemple, he marcat 3 RFDs possibles i un dona 15.000, 4.200 i 4.300. Què és això? Els newtons que jo guanyo per segon depèn de com ho calculis. I sobretot entenent que la persona fos capaç de seguir el ritme que marca la pendent en aquell moment. Per tant, té tota una certa història. Aquí hi ha moltes maneres de calcular, no sóc jo el que hagi de fer el paper de dir quina és la forma ideal, però intentem proposar totes i automatitzar tot. A vegades hi ha gent que ha fet recerques, ha agafat dades amb un RFD en concret, llavors la bibliografia ha dit que era millor un altre i nosaltres hem fet un programilla, cobrant un tant per fer el programa, que li recalculava totes les dades amb un altre RFD i li exportava perquè ho analitzés. Tot això és un temps, però la informàtica estava per aquest tipus de coses, a la meva opinió. Llavors, amb això tens l'RFD, que és aquesta pendent, però que clar, depèn molt dels accidents que hi pugui haver-hi. Bé, dit això, hi ha altres maneres. Hi ha una fórmula o una forma molt maca i fàcil d'entendre, que és la tau. La tau és quants segons trigues en arribar al 63% de la teva força màxima. En aquest cas, per això posa aquest 63% de força màxima, aquí he trigat 0,42 segons, i és una cosa molt fàcil de comunicar, perquè tu tindràs una tau i jo tindré una altra. I és fàcil de recordar. I aquest 63 surt perquè s'utilitza molt també en estudis biològics que també tenen aquest comportament d'aquesta curva. I hi ha una altra manera que és més complicada, que és la K, que és una inversa de la força màxima i que jo crec que les unitats ja són més complicades d'entendre. Jo personalment la tau m'agrada molt i si no, qualsevol mena de mitjana que es pugui fer. Bàsicament, en el que és el punt de dalt de la màxima força, hem vist que podíem tenir un punt, podíem tenir una mitjana o una mitjana amb un temps. En l'increment estem veient que podem tenir un RFD, un tau, una K o altres unitats que puguin sortir amb el futur. Alguna pregunta sobre això? Voleu avançar-vos? És que tinc poc temps i tinc moltes ganes d'explicar moltes coses. Anem a parlar ara de feedback. Vaig a simular alguna cosa, per exemple, anem a crear alguna cosa, anem a fer una captura. Aquí anem a capturar alguna cosa, dispositivo, detectando, està en català, clar. El programa el faig en català, en anglès, i hi ha voluntaris que tradueixen el programa. Ara mateix, per exemple, no hi ha cap feedback i jo vaig a fer una captura, aquí feliçment, tot en temps real, m'agrada que sigui així. Aquí s'ha confirmat i ara estem capturant, no és un fake, sinó que està passant en aquest moment i pot ser en tracció o en compressió. Això, que pot estar bé, algunes persones el que fan és que posen un feedback i aquí tornem amb la interdisciplinaritat. Resulta que, per exemple, a nosaltres ens arriba una persona de Galícia, perdó, volia posar 150 però no ho veig, ens arriba és igual, qualsevol valor, ens arriba una persona de Galícia que és metge i que és judoka i entrenador de judo. I ens diu que per ell era molt important, quan arribes aquí, quina vibració tens. I he posat massa fort, per estirar amb els dits, això no es faria així, Però veieu, jo tinc bastanta vibració, estic intentant arribar a la lava i tinc un cert error. Doncs això. I al mateix temps, des del Barça, l'equip de fisios en aquell moment, utilitzaven uns dinamòmetres que donaven una informació de mitjana i màxim, però no donaven gràfica. I quan van veure la gràfica es van donar compte que amb exercicis llargs resulta que les persones que estaven més lluny de recuperar-se vibraven més que les que estaven més a prop de tornar a competir. I ens van demanar una mesura de la vibració, cosa que jo ni flors. I vam estar mirant
I resulta que hi ha un càlcul que s'utilitza molt s'utilitza moltíssim amb la variabilitat de la freqüència cardíaca, que és el RMSSD, el root mean square of successive differences, que mira les diferències d'un valor amb l'anterior, ho fa al quadrat per eliminar positiu i negatiu. Oh, podia haver mort amb això, Sí, fixeu-vos, és que com estem en l'àmbit mèdic, saps? Pues això Cristina està cuidant que no em faci mal. Podien pegar. En canvi, a les meves classes normals, només estan esperant que ens ho peguis i te caiguis per anar a menjar el cacaolat o alguna cosa. Bé, gràcies, que bé. Està en l'àmbit de la salut, no hi estic acostumat a que cuidin d'un, allò de pensar que es mori el profe i així provem tots. Bé, dit això, amb aquesta vibració, nosaltres ens van demanar que féssim una mètrica, estic mirant com vaig a temps, i he parat el crono. Quan porto? Només porto 20. Molt bé, no? Estem petant bastant. Llavors, a la vibració, penseu que és després de dinar, vull dir, la conferència està perfecta, però si algú té dificultats és perquè, saps, és el menjar, que ho dificulta, alguns han pres vi allà, més d'una copa, he vist 2 o 3 noies que li han fotut bastant, la veritat. Llavors, jo estava atent perquè dic, si passa alguna cosa, no és culpa meva, estan les ties ahí pillant que flipes. Bé, o nois, però en aquest cas he vist noies, podria ser el que sigui, o altres, o jo què sé, no em feu classificar ara. Bé, dit això, tenia el ratolí, ara he tingut una certa vibració i aquesta vibració entra dintre del realm del force steadiness, la capacitat de mantenir la força, que seria l'invers de lo que vibres. I això té molt a veure amb el control muscular que tens, perquè té molt a veure amb l'estat del teu múscul. I llavors nosaltres vam buscar això i vam fer una sèrie de vídeos per promocionar-ho. Tenim una cosa bastant estúpida que es diu Chronotalks, vaig a posar, això ho posaré després, això ho posaré després, això ve després, i aquí tenim aquest. Veieu? Aquí tenim el coeficient de variació, l'RMSSD, el coeficient de variació de l'RMSSD, que pràcticament ho hem inventat nosaltres, i aquí tenim una matemàtica, que és molt fan d'R i tal, i que ens va estar ajudant amb els càlculs, i que el vídeo ho explica tot. A veure si ara sortirà publicitat. Here we have 2 series. Parla en anglès, molt bé. But the lower presents some descendant trend. I la gràcia d'això, aquí vam agafar les mateixes dades i les vam convertir. La gràcia està en que l'horitzontal que tens aquí té un coeficient de variació 1,55 i aquesta que està en diagonal és la mateixa, però està girada. Està una mica pujat i baixat, però és la mateixa. I el coeficient de variació és 3. Per què? Perquè el coeficient de variació és com varia cada valor respecte a la mitjana. I la mitjana aquí està central, i els valors varien poc. Però la mitjana aquí també està central, però com està inclinada la senyal, aquests varien molt i varien molt. Per tant, el coeficient de variació no serveix perquè totes les tendències de pujar i baixar entren com a variabilitat. És bastant lamentable. I en canvi, el root mean square o successive diferències té l'avantatge que sempre compara amb el sample anterior, amb el valor anterior. I llavors, fixeu-vos com aquí, per exemple, l'RMSD dona el mateix amb les 2 senyals, el CV pràcticament el mateix i en canvi, el CV-RMSD, vull dir, en canvi aquest no. I tot això ho vam publicar, aquest vídeo és de... Quan és aquest vídeo? Mostra més... Bueno, tindrà un any i mig, post-confinament... Mira, 3 de setembre de 2021, i aquí expliquem el tema i... Bueno, tenim uns vídeos educatius que estan més o menys bé, si sobra. La fórmula sembla molt complicada, està aquí, sembla que tinc problemes de xarxa, però en algun moment es veurà. Sí, no us la dic, la fórmula és molt fàcil perquè és un valor menys l'anterior, o sigui, el I més 1 menys I. Això elevat al quadrat, i llavors el sumatori de tots els valors així. I llavors dividit per l'n-1, el sumatori fins a n-1 i r al quadrada. O sigui que al final és una fórmula molt tonta, el vídeo és maco, ella ho explica molt bé, però no es veu ara, cap problema. Bé, seguim, i això entraríem dintre del món de la vibració. Aquí en el software nosaltres aniríem a analitzar i torno, i ara podria agafar un tros de la senyal, per exemple aquesta d'aquí, i aquí tindria el meu RMSC. El podria veure aquí o podria agafar el tros que a mi em sembli. Les repeticions, com veieu, les ha agafat automàticament. Primera repetició i segona repetició en base a la variació de la força que he fet. O en base al desplaçament, que és una cosa que veureu després si encara esteu vius mentre continuo la meva xerrada en aquest ritme. Bé, continuem. Següent, no sé què posa. Força steadiness, vibració, ja ho he fet. I què era l'anterior? El feedback, ja l'he fet el feedback. Però no he fet el feedback més xulo. Després,
algunes persones ens van dir que ja que seguíem un camí com aquest, per què no fèiem un camí més divertit i que es pogués veure la força que tu fas d'alguna manera motivant. Llavors anem a fer de menys 150 a 150, per exemple, i li posem, és com un videojoc. Ja farem un més avançat, però és bastant bonic. I ara necessitem un voluntari o voluntària, el cable és llarg. Tu mateixa? Vale, corre, gusano. Estira, has de seguir el gusano. Sigue. Dale, para arriba, para abajo, cuidado, no se ve la pantalla. Ara baja, ara sube, sí. Vermell és quan te sales del... Però t'ho posen molt fàcil, Perdó. T'he ficat un gusano muy gordo. Aquí tenim la mida del gusano... 400 newtons, no, el recomanat serien 100. Cuidao, que ara es complica, la cosa. Atenció, perquè fixa't com està tothom analitzant-te. És que el que mola, no sé si serà el teu cas, que la gent quan fa això es queda molt enganxada, perquè és gamificació. I a vegades costa que entrin al gimnàs i treballin. Bueno, doncs fes una mica jugat. I hi ha maneres segur molt millor que aquesta, però jo vaig perdre 2 setmanes de la meva vida fent aquesta merda. Vinga, puja, baixa. Espera, potser és massa força, un moment. Potser m'he equivocat amb la voluntària, poso una mica menys de força. Bé, el proper cop que diguin voluntària, tu mira cap a una altra banda, saps? La gent normalment quan no vol per alguna cosa, gira. Tu no ho has fet. Ara serà molt fàcil, Va, vinga. Va, baixa, puja, sí. I ara comença l'accuracy calculation. Atenció, accuracy 100%, ho petes? Va, estàs baixant? I el protocol és 1 hora i mitja. Ah, han canviat el... Què ha sigut això? Què ha sigut això? Ho he gravat? Com ha canviat? Un traspàs. Mira, no ho deixa, està flipadíssim. T'agrada? Sí? 1.000 euros per tu. Bé, va, seguim. Vale, ho parem, Pues és la idea. Llavors, clar, això podria raure a un protocol que fos correcte per la persona en concret o podria ser qualsevol altra cosa més o menys aleatòria com la d'ara. Fa anys feia una cosa molt divertida, molt friqui, que és que quan feia la força passava les diapositives, positiu i negatiu, i els alumnes flipaven perquè deia passa tu les diapos, i passava la diapo, i al revés. Però ara no funciona per un tema de software lliure, que és una pena. Bé, però ho hem intentat. Dit això, anem bastant bé, penso jo, ara anem a exercicis. I exercicis ho he preparat aquí amb una presentació molt ben preparada, veieu aquí tot molt ben preparat, en carpetes diferents. Aquí tenim Fisioteràpia 2023, sou vosaltres, i aquí, clar, a nosaltres què ens passa? Que els de Chronojump inicialment veníem del món de l'esport. I algú dirà, ostres, 19 anys fent això que pinta bastant guai, perquè jo com a afició no ho coneixia. Bueno, perquè coneixíem poca gent del món de l'afició i estem com entrant amb allò, llavors creiem que hi ha moltes oportunitats per tothom, no? I llavors, clar, ara el que volíem amb el sensor és que la següent versió estarà plena de fotografies de com s'utilitzen els exercicis, perquè això és un sensor que no és manual i té una dificultat més de la col·locació. Aquestes fotos són amb alumnes de pràctiques. Aquí hi ha la cama penjant i aquesta cama estarà automàticament cada vegada, de manera que el sensor dirà que la força és 0 al començar l'exercici perquè treurà la força de la cama. Això es configura. Automàticament és bastant molt on. I aquí tenim unes fotos de com treballem i us animem a vosaltres a utilitzar això. I el software, la següent versió, incorporarà aquestes fotos d'exercicis que ajudarà una mica. Mai són perfectes, òbviament, perquè es podria fixar el maluc en alguns casos, etc. Però ja és un primer intent. Segurament vosaltres ho podeu fer molt millor. La idea és com se connecta el sensor per cada exercici del que vols mesurar. I veureu alguns exercicis que fem que són bastant interessants, que potser no heu fet mai. De fet, aquest noi, el Rafa, el fitxarem una mica per fer... És alumne de pràctiques i el fitxarem una mica, no ho sap ell, no el digueu, però el fitxarem una mica per fer feina amb nosaltres un temps. Aquí està estirant. I hi ha els exercicis, els que més m'agraden, a veure si venen ja. No és la meva feina aquesta, Aquest és interessant. A sa mare, quan li va dir, estic de pràctiques, mama, què has fet? Això, fucking shit. O sigui, amb el coll, tirant cap a dalt i el pes. Per què? Perquè treballem amb pilots d'automobilisme. Hi ha el pes del cap i has de poder aguantar això i ho has de poder mesurar. I ho has de poder mesurar d'una forma isomètrica,
calmada, que la persona quan ho faci davant, i no pots estar amb algú que empenya ja i que fa la resistència i que afegeix la seva vibració. Val? Ha de ser el més aïllat possible. En aquest cas seria perillós fer-ho d'una altra manera. Aquest també mola, sí. Amb el pes, clar, si ara, per exemple, cedís al terra i caigués el pes, moriria a l'instant. I clar, jo sóc el responsable de pràctiques d'aquest nano, i és molt bon nano, em sap greu perquè la majoria d'alumnes no passaria res, saps? Dius, hasta els pares dirien gràcies, però aquest nano és molt bon nano, i ara cau al terra d'aquí, que no és el nostre espai, és el de l'INEF, i es mora al moment, i està a la foto, saps? Llavors què? Ara no podria estar aquí fent la xerrada tranquil·lament, ho hauria de fer, no sé, acompanyat de polítics o alguna cosa. Bé, vull dir, a les presons. Aquí, força... més força, bé, més exercicis, bé, ja ho veieu, estan aquí, un altre, etc. Llavors, això estarà per ajudar. Més coses que us he preparat en aquesta presentació superpreparada. Piscina. Aquí tenim, atenció, això és una corda. Aquesta corda està a 5 metres i tens un nedador i la corda està lligada a la galga. Ara veureu un vídeo. I aquesta persona està nedant i són les diferents braçades que va fer en compte la galga. D'una forma, abans parlaven d'isomètric, a mi m'ha agradat la paraula isomètric, però podríem dir sense desplaçament, perquè la persona no es desplaça perquè està lligada, però òbviament tots els músculs i tots els segments s'estan mobilitzant. Val? Llavors aquí tenim una alumna, també molt maca, que va voler fer el vídeo. Aquesta, la Mireia, aquí tenim la galga lligada, va caure 3 cops a la piscina, no va passar res, i ella no, la galga, i aquí ella nada. El gràfic és d'una execució anterior i ara vindrà el seu. Ja. Bé, tampoc pots demanar més d'un alumne, però bé, ha fet com a 5 o 6 braçades, no està mal, vull dir, què hi farem? Però bueno, sí, simpàtica, voluntariosa, això ho tenen tots. Bé, i llavors aquí hi ha gomes que ho veurem just després, que això, hi ha una goma i tu vas nedant amb la goma i allò es va estirant i vas veient la curva del que fa. Que ho pots mesurar amb una galga o pots veure quina distància aconsegueixes. Ja està, mirant fins on arriba i n'hi ha prou amb unes marques. Però amb la galga i la goma pots arribar a saber la força real que fa, que d'això en parlarem si encara tenim temps i no m'estic llançant molt. Animat. Vinga, més coses. Aquest de l'algòmetre el deixo per després. Això també anava per després. Això ho hem dissenyat aquest matí. Fucking shit. Vale, aquest. Mira, aquest és el, no diré mai el nom, el Carballeira. I aquí està, utilitzant la galga amb el seu judo, amb els seus esportistes. I aquí treu les repeticions. Això és Uchikomi. Doncs aquest mateix, saps com la gent del Superman, que de dia és una cosa i de nit són uns altres? Doncs aquest mateix és... Quin vídeo era? Oh, jo crec que és aquest d'aquí. Sí, és el mateix. Bé, aquest és l'avi, no es veu la cara, molt bé, però és ell. O sigui, ell pel matí fa una cosa, o per la tarda fa una cosa, i pel matí fa això. I ja està fent el mateix que acabes de fer. Han de fer la força i l'steadiness, que seria el vídeo de força steadiness amb una persona gran que està fent un intent de leg extension. I aquí hi ha el rectangle que vam posar perquè ens ho va demanar ell al Barcelona, i aquí hi ha la mesura de la vibració. I jo ho faig millor que ell, però quan tingui l'edat d'aquest home, si arribo, doncs bueno, vibraré així o pitjor. Pitjor, perquè amb la sequedat que hi ha no hi ha aigua i la gent estarà deshidratada i sense aigua encara vibraran més, em sembla. I aquí veieu, l'exercici és llarg, el protocol és lent i ell mesura això. I vam millorar el software perquè ho va demanar ell i ara ho pot utilitzar altres persones. Bé, seguim, interessant, el mateix, no diré mai el nom, l'Edu Carballeira. Llavors seguim. Aquí tenim cinturó rus, per exemple. El cinturó rus, o tirant musculador, o tirant rus, és això. Aquí no feu cas de la màquina inercial que està darrere, és aquest cinturó, i clar, és molt problemàtic el cinturó perquè com més enrere vas, més força fas, i a nivell del genoll i a nivell de patelar és bastant agressiu. Però clar, llavors la gent que té el genoll una mica perillós no fa aquest exercici. Però i si li diguessis, mira, fes-ho però fins a tanta angulació, o fes-ho fins a tanta força, doncs seria el moment. Aquí tenim a la Patri, que segueix competint amb atletisme i que va augmentant la força tal com va baixant, com es va inclinant. I aquí tenim un alumne xilè que teníem de pràctiques, que ara està treballant un joc molt maco Xile, i com li afegeix una resistència externa
que varia l'acció de la força? Sí, és un altre tipus d'animal, aquesta noia, la Patri. Busqueu un futbolista que faci això i me'l presenteu, val? Veieu? Això és qualitat. Llavors, aquí posem totes les fórmules, ho intentem explicar, fins on arribem, Tampoc es pensis que això no som la NASA, Però bé, aquí... Sí, amb els alumnes també t'has d'acostumar a moure les fórmules, perquè han de veure com la MG va de dalt a baix. Bé, seguim amb més vibracions que tinc aquí. No sé què és aquest vídeo. Ah, sí, mira, aquest estava lesionat, a Xavi Padullés, que és enginyer de Chronojam, i està fent el leg extension i fixeu-vos quanta vibració. Sí, és un jugador de rugby, té força, però vibra molt, i això ho hem de mesurar. S'assembla a mi, però no sóc jo, val? Es diu també Xavi, i va molt bé perquè quan anem de business pels llocs, Bayer Leverkusen. Ah, Xavi, 5 minuts per què? Per acabar? No, però més les preguntes. 5 més preguntes. Que fort, que fort. Més coses. Aquí tenim Fred Mill, per exemple. Mireu, això, corrent amb una cinta de córrer, i tirant, i mesurant amb la galga el que estem tirant, i augmentant la velocitat. Per què? Per saber amb quanta velocitat fas quanta força. I llavors tu treus el que s'anomena una curva o recta de força-velocitat perquè veus quanta força fan en poca velocitat i quanta força fan en molta velocitat i treus una pendent. Val? Interessant. També està explicat aquí, amb il·lusió. No sé per què no puc tancar això. Així. I ara, de la meva presentació apassionant, següent, piscina ja ho hem vist, l'algòmetre. Què és l'algòmetre? Tinc algunes fotos que no puc ensenyar, però aquestes sí. Aquí tenim a una persona que li ha agafat proximal, medial i distal i té un aparell amb el que està punxant, que és aquest d'aquí. I amb això punxa i aquí surt una dada gràfica i el punxa així. És una persona és el Gerard Carmona, és una persona que està al Barça o no, és una mica com el Schrödinger gat, el gat de Schrödinger, i és això, simplement, que fa com a 4 anys que ho tenim, encara no ho hem posat a la venda, però aquesta setmana sortirà, punxes on tu vulguis, fas la força perquè aquí hi ha una galga i la persona té un pulsador de mà o pulsador de peu i marca en quin moment li fa dolor. I al moment que li fa dolor sabem quina força és i amb això sabem en quin estat està aquell múscul. Interessant. Per tant, això en quant a algòmetre, en la meva presentació fantàstica, la presentació, llàstima del ponent, però la presentació ja hem fet això, hem vist diverses coses, hem vist això, algòmetre, això ho passo. Dinamòmetre manual. Clar, és que és la primera crítica. Per què no teniu un dinamòmetre manual? Doncs mira, avui l'hem dissenyat. Aquí teniu el vídeo del nostre dinamòmetre manual, no l'estic veient. Sé que l'he posat a algun lloc. Aquí, no? Posa dinamòmetre manual. Aquí, això ho hem fet aquest matí. Podeu veure, mira, 2023, 0121. Per què? L'ITA Xavi Padullés. És que la gent me demanarà un manual que puguis anar amb la mà i apretar. Doncs ja tenim el disseny fet i ja estarà fet aviat. Al cap i a la fi, nosaltres tenim això, que això és una extensió per posar-ho en una cama i en l'altra. I llavors amb això poses la galga al mig i fas adducció, abducció. Doncs ja això mateix ja serviria per apretar i fer-ho servir de dinamòmetre manual, que és més pràctic perquè no et cal les cordes ni les gomes i a la gent li apretes directament. Desavantatges, que forces màximes són complicades, si vas contra una cama no pots, vibres, has d'igualar la força d'un i d'una altra. Avantatge, és molt més ràpid de valorar, no cal col·locar, etc. Bé, llavors amb això, feliçment, tota aquesta part ja està, i aquí de la meva presentació, el següent apartat seria gomes. Llavors nosaltres una cosa que hem fet, gomes, Elastic Wall, fixeu-vos, doncs amb Elastic Wall tenim tota una modalitat que és elàstic, veus, aquí, i he portat unes gomes, veus, gomes úniques que van amb mosquetó, i la idea és mesurar tot amb elàstic. Molt breument, mesurem el stiffness agafant una distància i una altra i mirant a la galga quina resistència està tenint. I amb això sabem el desplaçament, no és increïblement precís. I amb el desplaçament sabem la velocitat, acceleració, potència, i amb això compta repeticions. I pots fer moviments, el que vulguis, i treballar com un encoder, però molt més barat i irrompible. Bé, i amb això tornem a l'anterior, perquè estic ja quasi acabant. Temps de preguntes? Sí, la gent té preguntes. Com treballeu a nivell de recerca? Ajudeu a la gent a que puguin intercanviar les publicacions? M'agrada que em faci aquesta pregunta. En realitat, tenim un apartat d'investigació.
sí, on posem algunes publicacions que veiem al Google Acadèmic i a més tenim un Zotero, que és una mena de base de dades d'aquestes, i al Zotero, a la nostra web, tenim, per exemple, enllaçats als articles de Galga, per exemple, o del que tu vulguis, perquè la gent els pugui utilitzar. I si un teu no hi és, ens avisa si el posem perquè li pot servir a altres persones. Val? Per tant, intentem ajudar a tot això, a animar la investigació. I l'últim que volia comentar, però no tinc temps de mostrar, hi ha aparells bonics que estan per aquí, però no els veureu. Tenim un sistema que de xarxes de tots els dispositius connectats, s'ha de muntar, és una mica car, col·locar-ho, i ara hem ideat, quan dic ara dic des d'ahir, un sistema de cloud que no s'ha de pagar res perquè puguis tenir molts dispositius connectats i que totes les dades estiguin entrecreuades. Bastant molon. I llavors això es presentarà en la propera versió, però ajudarà a tothom que té un centre, que té 5 o 6 estacions, amb aparells dels nostres i vol tenir dades vinculades. Bé, doncs no deixo el meu mail normalment, és que sempre que m'envien mails mai he vist cap mail de tipus m'agrada el teu projecte, estic a punt de morir, vull donar-te $40.000. No l'he vist mai. O sí, esteu solters tots, vull casar. No, tampoc. Normalment són feina, llavors no donem el mail perquè al final és feina. Si algú vol després li dono. Estic esperant un mail que sigui volem ajudar amb això. Si algú vol ajudar amb alguna cosa, el mail. No, ara en sèrio, el meu mail a Cronojam és info@cronojam, info com info d'informació, i ja està. Puc parlar més ràpid, però he intentat ajustar-me a el que m'heu demanat. Gràcies per invitar-me, Cristina. Tot això sense tu també seria possible, però potser no aquest any, perquè si no m'hagués convidat jo no hagués vingut, saps? Ella, ell o qui sigui. Val? Ja està, no hi ha res que veure. No podeu marxar perquè hi ha una altra xerrada ara. Tenim un handgrip, perdó, un handgrip, sí. Handgrip, som anti-handgrips, però un handgrip nostre. Bé, ja està, ja l'han vist. Moltes gràcies, Xavi. Alguna pregunta per la sala? No, la sala no pot respondre. Si tu li preguntes a la sala, no pot... No. Doncs llavors potser et queden 5 minuts, si vols. Me queden 5 minuts ara? Si no pregunta ningú. No, en sèrio, però no m'has dit que eren 5 minuts i anava inclòs. Volia donar temps a que algú preguntés, però una pregunta? Si no, la forço jo, Mira, aquí tenim una pregunta. Perfecte. Sí, no, soc miop, no veig ningú. Què? On? No, digues, sisplau, digues. Micròfon i tot. Hola, bona tarda, Xavi. Moltes gràcies per... Hola? Sí, hola. Sí, estic... Xavi. Moltes gràcies per la ponència. Jo tenia un dubte a nivell de software. Que és una cosa que al final jo treballo en Cronojam, tenim diversos dispositius de Cronojam des fa anys, i el tema de presentar un informe amb asimetries com fan altres marques, ho teniu previst a nivell de software? Tu i jo havíem quedat per aquesta pregunta o no? No a veure, pots tornar-me a posar a la pantalla? Gràcies. Sí, m'agrada que em faci aquesta pregunta. Veig que aquestes 3 versions antiquat. De salts o de què? El que vulguis, de la Mira, de salts... Perdona que et doni l'esquena, mira, em poso aquí de salts, espera que no veig el ratolí, de salts vaig estar programant, aquí amb il·lusió, que dintre d'anàlisis hi ha una simetria. I asimetria tries tu, si vols, per exemple, asimetria normal, que seria, per exemple, single XMJ esquerra i dreta, i te fa el gràfic per setmanes i de mitjanes, o si vols fer dèficit, que és la comparativa amb el CMJ o amb el test que tu vulguis. Això en quant a salts. En quant a encoder, el que tenim és que precisament és que els de l'esport no som tant de simetria, i en canvi la gent de fisio ho és més. I clar, parlant amb gent com vosaltres, afegim moltes coses. Amb Encoder, tu quan fas un exercici, el que tu vulguis, per exemple aquí, dius si el fas amb lateralitat amb 2, esquerra o dreta. I en els gràfics i amb les curves i amb tot, es comparen entre ells. El cas és que no hi ha cap mena de gràfic de simetria ja fet, sinó que simplement te surten allà i tu t'ho fas, però podria haver-hi un informe autofet. I amb la galga, el mateix. Tu amb la galga tens 2 maneres molt bones, de fet vaig a fer-ho ara mateix perquè tu has preguntat, vull dir que no estava això pactat. Ara tenim aquest exercici, vaig a crear un exercici. Aquest exercici, tinc tants exercicis que ara veus, això és un fracàs. La nova versió, per exemple, tu pots ficar un filtre i només sortiran els que es diguin més o menys similars. Val? I vaig afegir un exercici que es digui as. Val? As. As no de cul, perdoneu, sinó d'asimetria, per anar ràpid. I ara tinc l'as, molt bé, no seria as de les cartes, perquè sobraria una S, val? Ni tampoc de les serps, però ara faig as i només me surt as,
Bé, és igual, deixem la merda aquesta. Ara estic a l'as, no estic a l'as, perdó, un moment. Molt vol pujar hasta l'as, però no és la cosa. As. No veig, és que soc miop. Algú el veu, as? L'acabo de crear. No pot... No. Ah, sortirà l'últim a lo millor, perquè no està en ordre alfabètic, que és una feina meva que tinc. Encara t'estic contestant, Com te dius, mentre guanyo temps? Sergio. Ah, Sergio, molt bé. As, aquí està, as. I ara, aquest as, per exemple, jo he imaginat, mira, ja posa amb dos, esquerra dreta, mira, vaig a fer amb dos, però a l'as, en realitat, li vaig a canviar el nom, i as sempre serà L, primer serà L, i després serà R. Ho farem així. I ara, aquí anem, i ja està, molt bé, feliçment, ja està, tancar i capturar. Qui té la galga? Aquí. I ara anem a fer a l'as. Serà, per exemple, així. Ara estic fent esquerra i ara estic fent dreta. Val? Bueno, costa perquè això no es faria així. Val? I ja et sortiria. Sí? O sigui que ho intentem, però segurament si tu treballes amb nosaltres, els nostres productes, demana coses i les farem. Perquè si no hem fet una cosa és perquè no hem pensat que era important. Vale, merci. Hi ha algun manual o alguna cosa d'aquestes? Sí, però està molt desactualitzat. Hi ha el manual de ChronoJam i pots anar aquí a l'ajuda i tal, però està una mica desactualitzat. Anem fent cursos, bueno, això compta com a curs, veus? Aquí hi ha documents i aquí hi ha el manual, però estem molt accessibles. Estem aquí a l'INEF de Barcelona, el laboratori està obert, pots venir quan vulguis. Normalment hi ha coses, hi ha xocolatines o coses perquè la gent ja que ve, donar-li alguna cosa, alcohol, que estan d'alcohol també, i pots venir i t'expliquem coses. Perquè la gent t'ho porta, saps? La gent no te dona codi ni te dona aparells, però t'aporta botelles de gent. Aquest de Xile, bé, botella. Llavors algú ha de venir a veure-s'ho. Bueno, doncs ens passarem un dia per allà. Claro, sí. Gràcies. Alguna altra pregunta per fastidiar el tema del temps de la Cristina? Gràcies a vosaltres.